t'ho prometo, va dir ell agafant-li la mà. Ella va somriure. Hola, bon dia, em dic Maria del Castillo, vinc de l'Institut Ramon Berenguer IV i vaig a primer d'ESO i avui us parlaré sobre el llibre El noi del bus. Ha estat escrit per Aina Lee, que el va escriure l'any passat quan només tenia 17 anys i encara va a batxillerat i és d'origen xinès. Té 365 pàgines, una pàgina per cada dia de l'any i encara que sembli llarg no ho és perquè després t'enganxa i no pots parar de llegir. Va sobre una noia que cada dia agafa el bus per tornar a casa després de l'institut i un dia s'asseu al seu costat un noi que ella troba molt maco. Però es despedeixen sense donar-se els telèfons ni dir-se els noms i es tornaran a trobar i sortiran fent un pacte, no es diran els noms i ella serà la noia del bus i ell el noi del bus. Sortiran junts però tindran els uns problemes. A mi m'ha agradat molt perquè tracta temes de l'actualitat, perquè també s'envien whatsapps i també el romanticisme que hi ha, perquè és de la nostra edat i el recomano a gent entre 12 i 16 anys. I és un llibre molt interessant. Gràcies.